Gaudint d'aquest divendres de sol una altra vegada més, potser que plogui algun dia, però de moment gaudim-ho. Avui, com cada dia, de 12 a 1, estem aquí tossudament alçats per reclamar, exigir la llibertat dels presos polítics, l'amnistia, el retorn dels exiliats i l'autodeterminació del nostre poble. Són coses senzilles, però es veu que en aquest país on vivim, o aquest estat on vivim, no s'entenen i, per tant, sí, les hem de treballar, les hem de forçar. Avui, que és divendres de reflexió, voldria comentar un parell de coses. Si algú vol dir alguna cosa, sap que té el micro obert i, per tant, aquí el té per poder parlar. Sí. Volia parlar de Xile, però ho deixarem per un altre dia perquè és un assumpte complex, esperançador, però sí, millor que en parlem un altre dia. I parlem de coses d'aquí. Començarem per parlar del PP, Partido Popular. Sí, popular, és fort, Un partit de dreta tirant cap a l'extrema que es digui popular, estem ben acapanyats. Bé, el títol que he posat al meu, diguem-ne, escrit que estava pensant, es diu Els escurçons es mosseguen entre ells. Sabeu i estem veient que hi ha una lluita interna caïnita entre Pablo Casado i la Isabel Díaz de Ayuso, i podria semblar que el partit amb més corrupció de tot tipus amb les seves files i el seu entorn vol evitar ara que Díaz Ayuso i el seu germà se'n surti en l'afer de les comissions per negocis derivats de la pandèmia i les inversions que se n'han fet. Però jo crec que en realitat és una lluita pel poder entre dos egos exagerats i enfrontats. Coneixem els detalls i no cal perdre-hi temps. Però sí voldria exposar un parell de coses que dins la cridòria podrien passar-nos per alt. La primera és que la pandèmia ha ofert una vocació perfecta per fer negoci amb la sanitat, i no només les farmacèutiques. Qualsevol empresa més aviat gran, implicada en respiradors, mascaretes, etc., altres estris per, diguem-ne, apaivagar els efectes de la pandèmia, ha augmentat els seus guanys espectacularment. I no oblidem que tots aquests guanys i aquesta corrupció implicada estan pagats pels impostos que nosaltres paguem. No ho oblidem. I l'altra cosa que a mi em fa pensar tot aquest afer del PP és que, malgrat que en un primer moment podem creure que les mossegades populars entre ells poden anar bé pel nostre procés, o ens poden alegrar inclús, perquè som així els homes, les persones, hi ha dos detalls que no són esperançadors. Un és la lluita política bruta a dins i fora dels partits, de tots els partits, que denigra la seva imatge i fa que la ciutadania s'allunyi cada dia més de creure en el que diuen i en el que fan. I la segona, la possible caiguda del Partit Popular pot afavorir moltíssim a l'extrema dreta de Vox, i això sí que seria nefast per tots. Pensem-hi això abans de tocar campanes d'alegria. Un altre tema, el Carràs. Quin nom, no? Alguna vegada l'havíem sentit, Oi, els préssecs del Carràs. Bé, s'ha fet una pel·lícula. És un poblet de Lleida, uns agricultors que fan el que fan molts en altres indrets, cultivar presseguers i recollir els seus fruits, que nosaltres finalment mengem. Això els hi permet anar vivint austera però dignament. Per una gran empresa ha escollit precisament les terres fèrtils del seu camp per instal·lar-hi panells solars. Aquest és el tema de la pel·lícula de Carla Simón, que ha volgut reflectir la vida que coneix bé, la de la seva família. I aquesta història, parlada en català, ha merescut la concessió de l'os de la Berlinale. L'os d'or. Un gran premi a nivell mundial. Felicitem-la, la Carla, i felicitem-nos. Només podem protegir la llengua catalana si és vehicle d'obres de qualitat i la fem necessària pel seu valor intrínsec. Aquest és el camí
de la seva recuperació i de la seva, del seu manteniment, jo crec. Felicitats al president del govern per això, Pedro Sánchez, als mitjans de comunicació de l'Estat i de més corifeus, perquè han corregut a qualificar la pel·lícula d'espanyola. Ho sentim, nois. Alcarràs és una pel·lícula catalana, de gran qualitat, emotivament lluitadora pels drets dels treballadors del camp i en contra de la utilització de les terres per instal·lació de molins i plaques solars sense consensuar abans la seva ubicació, malmetent terres fèrtils i paisatges esplèndids. I això no ens ho treu ningú, ni a la Carla Simón, ni a la gent d'Alcarràs que ha participat en la pel·lícula, ni als catalans preocupats per harmonitzar les energies renovables amb la terra que les ha d'acollir. Tercer tema. Mentre els Esteves, Stephen Esteve, es preparen per la seva actuació, que ja ho tenen preparat. Esteves, aquí Esteves. Ah, bueno, però sempre s'ha de dir que un Stephen, Esteves. Sí. Esteves. Molt bé, l'últim tema, Meridiana resisteix. No cal dir gran cosa més, oi? Resisteix, malgrat la lluita en contra de grups d'extrema dreta, defensors dels veïns presumptament perjudicats, a qui ningú els hi ha demanat que ho fessin, i actuacions desproporcionades d'alguns Mossos d'Esquadra. Resisteix malgrat l'actuació del govern català, que vol dictar on i com s'han de tallar els carrers o fer manifestacions. Meridiana resisteix amb la tossuderia de qui defensa la dignitat i la llibertat. Resisteix, però caldran moltes meridianes per aconseguir alguna cosa més que reivindicar la llibertat i la democràcia. Caldran moltes meridianes per a fer els poders polítics espanyols baixar del burro de la prepotència i admetre que Catalunya té dret a la seva autodeterminació. Preparem-nos, com ho fan els nois antifeixistes de Pego enfrontant-se als nazis que van invadir el seu poble, les famílies de l'escola de Canet defensant la immersió lingüística, el Turó, i tantes accions que es van fent per tot el país. És a dir, preparem-nos. Dit el tema de Vox. Vox creix, però per què creix Vox? Per la mala feina dels partits democràtics i d'esquerra. Aquí està. Els partits, nosaltres tenim uns enemics, que són les grans corporacions, i els meus i els seus més servents, més bons servents, són els polítics. I els polítics estan fent política contra el 90% de la població. Si nosaltres no ens unim de cara a qualsevol retallada de llibertat, de democràcia, contra aquests que manen, no podrem aixecar el cap. Tenim molts puestos on anar. Meridiana resisteix i amb què s'està trobant? Amb la gent que està en contra de les llibertats. Per això ens han de mobilitzar, igual que vam estar mobilitzats als anys 14, 15, 16, 17. Si això no ho entenem, ho tenim cru, molt cru i molt malament. Hem d'estar a totes. Ahir, amb el Consell per la República, es parlava també d'això, però iniciatives de mobilització no hi havien. Hem de ser nosaltres, la gent. No hem de posar l'esperança als partits polítics, perquè no hi són. La seva intenció és aplacar l'independentisme, és aplacar la mobilització i és anar retallant llibertats. Ho estem patint de moltes maneres. Ara també que els cotxes no podran circular segons quins. I qui té aquests cotxes? Els que no es poden comprar d'uns altres. Els treballadors. I no podrem circular. El polític ha de canviar la voluntat política. Ha de governar per 90% de la gent. Ha d'entendre les necessitats que tenim. I si això no ho fan,
hauran d'anar més vegades al Parlament, més vegades a la plaça Sant Jaume, més vegades a Meridiana i més moviments a Sabadell. Tant ara aquí, el dia 22, a les 5, a la plaça Doctor Robert, per la pediatria que ens han retallat dels caps de la ciutat. Concentració, a veure si som 5.000 dels 200.000 que som a Sabadell.